Bueno, des de l'Ajuntament en global jo penso que el que podem fer és incorporar tots aquests valors de l'economia i com que són valors, diguéssim, globals i que, diguéssim, faciliten, no, permeten prioritzar a l'hora d'establir, de plantejar estratègies o decidir sobre línies d'actuació, pues, incorporar aquests valors i prioritzar en funció d'aquests valors. Incorporar, com deia, no? Valors més humanistes enfront d'uns valors més economicistes o de mercat, que són els que prevaleixen, diguéssim, actualment, no? I què podem fer des del districte? Pues des del districte hem fet bastant, no? Hem treballat tot aquest any passat i havíem començat ja en l'anterior, hem treballat en l'anàlisi del balanç del bé comú del districte, amb algunes limitacions, perquè clar, el districte depèn molt del que es fa a nivell central, no? Hi ha moltes àrees d'aquestes que no depenen del districte, llavors és difícil, no?, treballar-ho. Però bueno, hem aportat el nostre gra d'arena amb el sentit de difondre el que és la idea del balanç del bé comú. Ens falta molt per fer, perquè jo penso que la primera cosa a fer és fer que la gent incorpori a nivell personal aquests valors, perquè la millor manera de que després els apliquis en l'organització és tindre'ls incorporat, diguéssim, a nivell personal, no? Llavors, bueno, hi ha molta feina per fer, però bueno, en ello estamos, no?